Hòstia, tant de bo pogués pagar la factura de la llum. Hola, he detectat que s'està anant la llum de la teva casa. Puc entrar? No, no sé qui és, però no és el teu problema, fora. Però, escolta... No, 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 fora. Dóna'm una oportunitat. Tinc la solució. Com és la... Què fas aquí dins? Com has entrat? Observa. Ho has vist? Amb aquesta bicicleta, connectada alhora amb una dinamo, podràs produir energia i alhora fer exercici. De res. Però com funciona això? És molt senzill. Aquesta és una de les múltiples màquines que fabriquem a Biogym. I consisteix en transformar l'energia del teu moviment en energia elèctrica. Simplement has de moure els pedals i carregaràs la dinamo. Ara que ja ho saps, pots gaudir de la teva fantàstica màquina Biogym.